Començarem la pràctica d'avui asseguts, tancarem els ulls i portarem els punys o els palmells de les mans al terra, al costat de les natges. Farem una mica de pressió per tal d'estirar l'esquena i separar els cossos vertebrals. En aquesta postura observem com les natges encara toquen sobre el suport i com podem resseguir l'esquena pujant cap a la zona lumbar, cap als omòplats cervicals i travessem el cap amb una línia imaginària que ens surt per la coroneta, com si ens estiguessin estirant des de dalt amb aquest fil, mantenint l'esquena vertical sense haver de fer cap esforç. I intentant mantenir-la així, traurem suaument les mans del terra i deixarem que reposin a sobre de les cuixes. Amb les mans aquí sobre, tornem a anar a la part baixa de l'esquena i resseguim a poc, des del còccix cap al sacre. I una mica per sobre del sacre ens deturem i posem la consciència al nostre moviment respiratori. Observem com si tinguéssim la mirada en aquest punt de l'esquena, com la part baixa del ventre a l'inspirar es projecta cap a davant i a l'exhalar s'enfonsa en direcció a la columna vertebral. Intentem no modificar la nostra respiració, sinó simplement observar-la des d'aquest punt. Seguirem resseguint l'esquena cap a dalt i ens deturarem darrere del pit, just a la zona dels omòplats i una vegada més, com si tinguéssim la mirada en aquest punt, seguim observant el nostre moviment respiratori. Pugem per la zona cervical, posem la consciència dins de la gola i observem novament com estem respirant. Portem ara la nostra atenció més endalt, una mica més amunt, a la zona que queda sota de les fosses nasals i observem amb deteniment, sense modificar la nostra actitud. Si podem notar el fred de l'aire a sota de les fosses nasals, a l'inspirar i a l'exhalar.
ara amb els ulls tancats. Tancarem el dit polze cap a la part de dins del palmell de la mà i els 4 dits els tancarem a sobre del dit polze. Inspirem amb la mà així tancada i al treure l'aire obrim els palmells de la mà, deixem sortir lentament l'aire. Inspirem novament, tancant el puny. Exhalem, obrint. Inspirem de nou. I exhalem. Si volem, podem mantenir els ulls tancats i si no els podem obrir, posarem una altra vegada els palmells o els punys de les mans al costat de les natges. Tornem a fer una mica de pressió per tornar a estirar l'esquena. Inspirem, mirant cap endavant. I al treure l'aire anem portant la mà dreta a sobre de la cuixa esquerra. Respirem. Inspirar, tornem cap al centre, deixem reposar el braç dret al terra i al treure l'aire girem cap al costat dret, portant la mà esquerra al cim de la cuixa dreta. Respirem. Inspirem de nou i tornem a quedar centrades, centrats, mirant endavant. Portarem ara una mà a cada espatlla, l'espatlla contrària, creuant els braços per davant el pit, amb els braços acostats al pit. Inspirem i al treure l'aire anem girant cap al costat dret, lenta i suaument. Ens quedem un moment respirant tranquil·lament, girats cap al costat dret. La propera inspiració tornem a quedar centrades mirant endavant i al treure l'aire girem lentament cap al costat esquerre. Respirem. I a l'inspirar tornem una altra vegada a la part central del cos, deixant les mans recolzades sobre de les espatlles. Pujarem només els colzes, més o menys a l'alçada del pit. Inspirem i al treure l'aire anem girant cap al costat dret. Inspirem de nou, tornant al centre i al treure l'aire girem cap al costat esquerre. Inspirem de nou al centre i baixem els braços al costat del cos. Portarem ara mans i braços cap a darrere del cos, de manera que més o menys darrere les natges puguem fer pressió amb els dits de les mans o
amb els punys. Fem una mica de pressió, això fa que puguem pujar les costelles i obrir les espatlles. Respirem. Concentrem-nos novament en l'aire com passa per sota de les fosses nasals i observem l'expansió del tòrax i el ressò d'aquesta obertura fins a la part abdominal baixa i just fins a la zona de sobre el pubis. Respirem tranquil·lament, observant i estant atents a tot el moviment de la respiració. A la propera inspiració fem una mica de pressió amb els braços i mica en mica tornem a la verticalitat de l'esquena. Desplacem les mans cap a davant del cos, els braços ens queden estirats. Intentem mantenir la zona lumbar enfonsada com si el melic es volgués acostar al terra. Inspirem pel nas i traient l'aire per la boca, anant plegant els colzes. Arribem fins a on es plegui el nostre cos, sense demanar-li cap esforç. Inspirem de nou pel nas estirant els braços. I exhalem per la boca, plegant el cos. Inspirem pel nas, pujant. I exhalem novament. Inspirem. I amb els braços estirats ens tornem a acostar cap a les cames. Desplegarem les cames, deixarem la cama dreta plegada endavant i la cama esquerra al darrere de la cama dreta. Portarem el suport només a sota de la natja dreta, de manera que la natja esquerra ens queda penjant i ens permet que la pelvis pugui estar una mica més alineada. Portarem els dos braços a prop de la cama dreta, deixarem que els braços s'estirin i una altra vegada enfonsant els ronyons com si volguéssim portar el melic al terra. Inspirem pel nas i traiem l'aire plegant els braços, traient l'aire per la boca i deixant que el cos es vagi plegant a sobre de la cuixa dreta. Tanquem també la barbeta. Inspirem de nou pujant. La inspiració és pel nas i traiem l'aire per la boca. Pleguem els colzes, tanquem la barbeta i deixem que el cos reposi sobre la cuixa dreta. Inspirem. I exhalem una vegada més. Inspirem pujant. I amb els braços encara estirats anem desplaçant les mans una mica més cap al costat dret, amb els braços estirats
Inspirem i al treure l'aire anem plegant els braços, deixem que l'avantbraç toqui el terra i posem un puny de la mà a sobre de l'altre per deixar-hi reposar el front. Si ens sembla que estaríem més còmodes amb el cap una mica més cap avall, traiem el puny de sobre i deixem la mà plana amb el palmell que toca el puny de sota. Deixem novament reposar el front al terra. Respirem. Fent una mica de pressió amb l'avantbraç, tornem a pujar el cap i entre els palmells de les mans i els avantbraços estirem els braços, ens acostem al cos i mica a mica anem desfent la torsió. Canviarem ara la posició de les cames, portarem la cama esquerra davant del cos i la cama dreta al darrere. Posem el suport a sobre de la natxa esquerra, la natxa dreta queda penjant. Girem una mica el cos i portem els braços a banda i banda de la cama esquerra. Desplacem una mica les mans, que puguem estirar els braços, enfonsem una mica la zona lumbar. Inspirem pel nas i traient l'aire per la boca. Anem enfonsant el cos, anem arronsant els colzes, el cos es deixa plegar a sobre de la cuixa esquerra. Pugem inspirant pel nas. Tornem a exhalar. Amaguem la barbeta. Inspirem. Exhalem per la boca. Inspirem de nou, estirant els braços. Quan tenim els braços estirats, ens anem desplaçant una mica més cap al costat esquerre, parant atenció la zona lumbar, com si volguéssim enfonsar-la una mica. Inspirem de nou pel nas. I traient l'aire, anem plegant els braços, deixem que l'avantbraç reposi al terra. I igual com hem fet l'última vegada, posem un puny de la mà al terra i el palmell de la mà a sobre, o un puny a sobre de l'altre puny, deixant que el front reposi tranquil·lament a sobre de les mans. Respirem. Fent una mica de pressió amb els avantbraços, pugem el cap i tornem a pujar els braços prop del cos i mica a mica anem desfent la torsió. Tornem a quedar un moment amb les cames creuades i portarem els braços estirats davant del pit. Inspirant, anem obrint els braços
creu i al treure l'aire tornem a portar els braços cap a davant. Els creuem deixant que passi el braç dret per sobre del braç esquerre i les mans s'agafin al darrere a la zona dels omòplats. Respirem. Ens seguim concentrant a la part que queda sota els orificis nasals i observem com estem eixamplant la zona de l'esquena que queda entre un omòplat i l'altre. Respirem. Quan tornem a inspirar, desfem les mans, anem desfent el creuament dels braços, portant-los cap a davant i els tornem a obrir amb creu. I al treure l'aire, tornem a portar els braços cap a davant i els creuem de manera que el braç esquerre passi per sobre del braç dret i novament deixem que les mans quedin al darrere, agafant cadascun dels omòplats. Respirem. Inspirem novament, obrint els braços, els portem a davant del cos, els deixem amb creu i al treure l'aire deixem que baixin fins al costat de les cames. Estirarem ara la cama dreta i deixarem, si podem, arronsada la cama esquerra. En cas que no puguem mantenir-la arronsada, estirarem també la cama esquerra. Posarem una altra vegada els punys de les mans al costat de les natges i fem una mica de pressió. Això fa que se'ns estiri l'esquena. Intentant mantenir l'esquena estirada, portarem la mà esquerra a sobre del genoll, davant del genoll esquerre, i inspirem i al treure l'aire anem girant cap al costat dret. La mà dreta la podem desplaçar més enrere i això ens permetrà que també puguem fer una mica de pressió. Inspirem de nou i intentant mantenir les lumbars enfonsades, anem deixant que el cos es vagi plegant sobre de la cuixa dreta. El cos ens arriba allà on ens arribi, sense haver-hi d'aplicar cap esforç. Respirem. Concentrem-nos novament en l'aire com frega a sota de les fosses nasals. Respirem. Les mans ens ajuden a portar el cos cap endavant. Cada vegada que traiem l'aire, observem si el cos cedeix una mica més. I si és així, deixem que el cos s'acosti una miqueta més a sobre de la cama dreta.
deixant encara el braç dret darrere del cos. Traurem la mà esquerra i la portarem cap al peu dret que està en flexió i si no hi arribem deixem que reposi tranquil·lament a sobre del turmell o la cama dreta. Traiem ara la mà dreta de darrere el cos i la portem també cap al peu a la cama dreta, creuant, si podem, les mans. Inspirem i exhalem tranquil·lament, seguint observant la respiració sota de les fosses nasals. Sense moure la postura que tenim al cos, desplaçarem tot el braç dret cap al darrere, recolzant una altra vegada la mà dreta darrere, fent una mica de pressió. La mà esquerra la desplacem sobre del genoll de la cama dreta que tenim a terra i ara sí, inspirant, fent pressió amb les dues mans i tornem a la vertical. Mica en mica desfem la torsió. Estirarem ara la cama esquerra i, si ens és possible, arronsarem la cama dreta. Intentem que la cama estirada estigui recta darrere del genoll, es vol acostar al terra. El peu esquerre està en flexió. Fem una mica de pressió amb les mans per pujar l'esquena. Respirem. I portem la mà dreta sobre del genoll esquerre. Inspirem i fent pressió davant del genoll anem girant el cos que mira cap a la cama esquerra. Si cal, desplacem la mà esquerra una mica més endarrere del cos per poder fer pressió. Inspirem de nou. I al treure l'aire anem ajudant que el cos es vagi plegant a sobre de la cama esquerra. Parem allà on el nostre cos ens digui que en aquests moments és el seu límit. Respirem. Les lumbars voldrien estar enfonsades, el melic es voldria acostar cap al terra. Amb la mà de darrere fem pressió per tal que l'esquena es vagi acostant més a la cama cada moment que fem una exhalació. Tenim la concentració sota de les fosses nasals, observant tranquil·lament com frega l'aire quan inspirem i quan exhalem. Mantenint la mà del darrere al terra, traurem la mà dreta del genoll i la portarem cap al peu esquerre i, si no arribem al peu, cap a la cama esquerra. Traurem ara la mà esquerra del terra i creuarem les mans agafant-nos també amb el peu o amb la cama esquerra. Respirem.
Quan traiem l'aire, observem si el cos cedeix una mica més cap a la cama i la cuixa esquerra. I si és així, deixem que baixi. Si no és així, ens mantenim en la postura que estem. Mantenint encara la postura del cos, desplaçarem tot el braç esquerre cap a darrere del cos, fent una mica de pressió amb el palmell de la mà. Desplacem ara la mà dreta a sobre del genoll esquerre i ara sí, inspirem fent pressió amb les mans i tornant a pujar el cos a la vertical. Desfem mica a mica la torsió. Obrirem ara les dues cames. Tenim les dues cames estirades al terra. Si ens és més còmode, deixem una mica de suport darrere de les natges. Portem les dues mans cap al darrere. Fem una mica de pressió i inspirant i traient l'aire, baixem el cos amb la zona lumbar enfonsada i ajudant-nos dels braços estirats i les mans que fan pressió al terra. Tanquem la barbeta i novament centrem la nostra respiració a sota de les fosses nasals. Respirem. Les cames intentem tenir-les estirades. La zona de darrere del genoll s'acosta al terra i els peus els tenim en flexió. Sí, quan traiem l'aire observem que el cos cedeix uns mil·límetres més cap al terra. Deixem que s'hi acosti. Traurem ara la mà dreta del darrere i la portarem cap al peu dret i en cas que no hi arribem, la deixarem que reposi a sobre del turmell o de la cama dreta. Traurem també la mà esquerra. Igualment, la deixarem que es recolzi sobre la mà, el turmell o la cama esquerra. Respirem. Concentrem-nos novament en l'aire com frega a sota de les fosses nasals. I quan exhalem, observem si el cos cedeix una mica més cap al terra. Sense moure gens el cos, tornem a desplaçar el braç dret cap al darrere i desplacem també el braç esquerre i ara sí, fent pressió amb el palmell de les mans al terra, inspirem i mica a mica anem pujant el cos a la vertical. Anirem tancant una miqueta les cames i ens posarem de 4 grapes. Les cames i els braços perpendiculars al terra. Els peus els tenim en flexió. A l'inspirar,
Portarem les natges cap a dalt, el melic cap al terra i la barbeta cap a dalt i al treure l'aire amagarem la barbeta, enfonsarem el pit. El melic va cap al sostre i amaguem les natges. Inspirem una vegada més, lentament. El melic s'acosta al terra, la barbeta va cap a dalt i exhalem, amagant la barbeta, pujant el pit, el melic cap al sostre, amaguem les natges. Inspirem. Exhalem. Inspirem novament. I al treure l'aire, tanquem la barbeta, anem pujant el melic i al mateix temps pugem també els genolls del terra i desplacem el cos cap al cantó dels peus i observem si podem deixar els talons dels peus al terra. Al inspirar, tornem a pujar els talons, acostant el cos una mica cap als braços. I al treure l'aire, tornem a fer pressió cap al darrere, deixant que els talons s'acostin al terra i el cos també. Inspirem de nou, aixecant talons i traiem l'aire, portant novament els talons al terra i quedant uns minuts respirant en aquesta postura, concentrant-nos novament en l'aire com frega per sota de les fosses nasals. Respirem. Deixem que el cos cedeixi, que el cap vagi cap al terra. Arronsarem una miqueta més les cames. Mica a mica anirem portant els braços a prop dels peus, sense pujar encara. Portarem les mans per sobre dels genolls. I ara sí, encara amb la barbeta una mica tancada i el cos arrodonit, mica a mica anem pujant, ajudant-nos de les mans que van pujant per les cuixes. Un cop a la vertical, deixem anar les espatlles cap al terra i deixem que els dits de les mans apuntin al terra com si portessin un pes que ens ajudessin a tirar les espatlles cap a baix. Observem també un moment la nostra esquena, intentem resseguir-la, còccix, el sacre, la zona lumbar. Pugem cap a les dorsals, les cervicals, tracem novament aquella línia imaginària que ens travessa el cap fins a la coroneta i sortint un parell de pams per sobre de la coroneta. Observem com un fil imaginari ens està sustentant des de dalt. Permet que amb el pes de la gravetat mantinguem una línia vertical. Respirem.
I, mica a mica, deixem aquesta posició. Tornem a posar-nos al centre de la màrfega i farem un exercici d'equilibri. Les cames les tenim a l'amplada de la pelvis, obrirem la punta del peu dret i arronsarem una mica la cama dreta. Els braços els portem en creu, però amb els colzes una mica plegats. Dit polze toca el dit índex i els altres dits de la mà estan estirats. Inspirem, plegant una mica la cama dreta i la cama esquerra i pugem la cama dreta, deixem el peu a prop del genoll si podem, respirem, portem la nostra mirada a l'infinit. Proper cop que inspirem, deixem el peu dret al terra i baixem els braços al costat del cos. Obrim ara la punta del peu esquerre i aixequem una mica el taló. Portem els braços en creu, arronsem una mica els colzes, dit índex i dit polze es toquen i els altres 3 dits estan estirats. Arronsem una mica la cama dreta, inspirant, estirem la cama dreta i pugem el peu esquerre per davant del genoll de la cama dreta. Respirem. Si perdem l'equilibri, deixem un moment el peu esquerre a terra i tornem a pujar inspirant. Intentem portar la mirada a l'infinit i imaginar aquell fil que ens està estirant des del cim del cap. Baixem novament peu esquerre al costat del peu dret i baixem els braços al costat del cos. Ens estirarem ara un moment al terra. Deixem que l'esquena reposi al terra, pleguem les cames, acostem els peus a les natges. Els braços reposen al costat del cos. A l'inspirar, fem pressió amb el taló dels peus i deixem que la zona del pubis es vagi aixecant cap a dalt i vagi seguint tota l'esquena, es va aixecant vèrtebra per vèrtebra i desplacem el pes cap a les espatlles. Ens mantenim respirant en aquesta postura. Seguim portant l'aire a sota de les fosses nasals. Observem l'expansió de la part toràcica i la part abdominal. Pit també s'obre, espatlles i pit està tot obert, permetent que la respiració s'expandeixi
per tota la part de davant del cos. Anirem portant els braços a sota el cos i enllacem les mans més o menys a sota de les natges. Al treure l'aire, anirem baixant primer de tot la part de dalt de l'esquena i mica a mica deixarem que l'esquena es vagi acostant al terra, de manera que les natges quedaran recolzant sobre un tros de l'avantbraç, el canyell o el començament de les mans. Al inspirar portarem els genolls cap al pit i al treure l'aire aixecarem les cames en vertical. Respirem. Pleguem novament les cames, portem els genolls al pit i deixem que vagin baixant els peus una altra vegada davant de les natges. Inspirem fent pressió amb els peus i mica a mica anem pujant una mica les natges. Separem els braços al costat del cos i traient l'aire deixem que novament vagi baixant l'esquena, primer la zona dorsal i després la zona lumbar. Portem els braços cap a la vora del cap. Desplacem les mans a sota de la nuca i a l'inspirar aixequem una mica el cap, desplaçant el cap més cap a dalt i traient l'aire, anar tancant el cap, tancant la barbeta i podem tancar també els colzes. Respirem en aquesta postura. A cop i cop que traiem l'aire, anirem acompanyant el cap al terra i un cop al terra obrirem els colzes, traurem les mans de darrere el cap i deixarem que reposin al costat del cos. Acostem una planta del peu amb l'altra, com si estiguessin en posició d'oració davant de la zona del pubis. Inspirem i al treure l'aire deixem que llisquin els peus, es vagin estirant les cames i mica a mica les deixem estar i traiem l'aire deixant que el cos s'enfonsi més i més cap al terra. Imaginem que descordem un cinturó que ens fa una mica estret. Inspirem de nou i al treure l'aire deixem que el cos es deixi anar. Respirem en total llibertat. Espai i deixant que el nostre pes deixi caure i reposar el cos.
Observem la planta del peu dret i anem resseguint tota la cama, pujant pel turmell, el bessó i la cama dreta, el genoll, la cuixa dreta i la natxa dreta. Observant tota la cama dreta des de la natxa fins a la planta i els dits del peu dret. Inspirem i al treure l'aire deixem que caigui tota la cama dreta cap al terra. Observem ara la planta del peu esquerre i anem pujant pel turmell, el bessó i la cama esquerra, el genoll, la cuixa i també a la natxa esquerra, posant la consciència a tota la cama esquerra des de la natxa fins a la planta i els dits del peu esquerre. Inspirem i al treure l'aire deixem caure la cama i el peu esquerre que s'enfonsin cap al terra. Pugem per darrere l'esquena, observem com les lumbars deixen un buit perquè no toquen el terra, com després tornem a tenir contacte i com passada la zona dorsal, a la zona cervical tornem a tenir aquest buit. Ens desplacem per tota l'espatlla dreta, resseguim el braç dret, el colze, l'avantbraç i el palmell i els dits de la mà dreta, posant la consciència tot el braç dret des de l'espatlla fins als dits de la mà dreta. Respirem. Al treure l'aire deixem anar el braç dret cap al terra. Posem ara la consciència a l'espatlla esquerra, el braç, el colze, l'avantbraç, el palmell i els dits de la mà esquerra i posant l'atenció des de l'espatlla fins als dits de la mà esquerra. Inspirem i al treure l'aire deixem que el braç esquerre s'enfonsi al terra. Pugem per darrere el cap i ens enfilem fins a la zona de la nuca i des d'allà penetrem cap a dins el cap, observem el front, dibuixem un somriure al front que ens l'eixampla de banda a banda. Deixem cap als ulls, deixem que caiguin fins al fons del cap. Desplacem l'atenció cap a les orelles, estan dilatades, com si ens les estiressin amb un fil cap a la part externa, s'obren cada vegada més. Estem passant pel nas, les fosses nasals estan dilatades i deixen que tranquil·lament l'aire entri i surti pels orificis. Les galtes les deixem anar
Dibuixem un nou somriure als llavis. Anem baixant cap a la gola, que la tenim també dilatada. Dibuixem un somriure des de la gola. Baixem cap al pit. Observem tranquil·litat i esbossem un somriure que ens eixampla tot el pit. Anem baixant per davant del cos, passem per la zona del melic i al baix ventre dibuixem un nou somriure. Sentim tranquil·litat, sentim pau. Observem com el moviment de la inspiració i l'exhalació s'ha anat fent més feble. Però per sortir d'aquests minuts de relaxació, allargarem conscientment la inspiració. Exhalarem també en profunditat. I novament inspirarem profundament. Exhalarem. Inspirarem de nou en profunditat. I anirem mobilitzant les mans i els braços, els peus i les cames. Respirarem amb més intensitat, activant mica en mica el cos. Podem arronsar les cames, plegar les cames cap a un costat. Mica en mica aixecar-nos del terra, quedar-nos una vegada més assegudes i asseguts. Respirar conscientment, obrint el pit i obrint el baix ventre. Si tenim els ulls tancats, els obrim. I seguim amb l'activitat del dia.